passant, un grup de socis del Barça ha fet una petició al club perquè hi hagi un canvi de samarreta. Sí, el grup de socis Un Crit Valent ha enviat una carta al Barça demanant que el partit Barça-Las Palmes, que juga aquest diumenge, el Barça llueixi la samarreta de la senyera. Expliquen que aquesta petició es fonamenta en les explicacions de Bartomeu, on va assegurar que aquesta samarreta es mantindria com a tercera equipació permanent, i afegeixen, cosa que no s'ha complert, o com a equipació especial per a moments històrics, i en el precedent del partit jugat al Camp Nou contra l'Atlètic Club el 13 de setembre del 2014 per tancar els actes del tricentenari de 1714, quan ja no era ni tercera equipació. Per tant, amb aquest precedent, doncs és amb el que basen la seva petició perquè aquest diumenge juguin amb la senyera, la samarreta. Va ser Rossell el que va dir que aquesta samarreta seria per sempre... Ah, perdó, sí. Sí, era el president Rossell, no el president Bartomeu, però vaja, era Rossell i Bartomeu van junts en aquest cas. T'agradaria o és un gest que suma? Jo crec que en general totes les qüestions del símbol s'han de fer servir amb molta mesura, perquè al final en pots quedar fins i tot embafat, no? I s'ha d'anar en compte. Però és veritat que aquest 1 d'octubre és una circumstància absolutament excepcional, on hi ha moltes coses en joc del present i del futur del país, i que, en fi, en els dies que estem vivint, un gest del Barça d'aquestes característiques jo crec que tindria una repercussió internacional que afavoriria la causa de la llibertat i de la democràcia. I per tant, jo donaria suport a aquesta. Sumat al Crit Valent. I el Barça està fent tots els escalfaments amb la senyera. Sí, la de l'escalfament és la de la senyera. No sé si serà un dels arguments que dirà el club, perquè jo el que sí estic d'acord és que quan tu, la normativa federativa, et demana, que és el que li ha passat amb el Lleida, quines són les teves samarretes, ho has d'incloure i en aquell moment, si és la tercera samarreta del Barça, com es va dir en el moment de Rossell, això s'hauria de mantenir. Perquè ha desaparegut o s'ha desaparegut? Perquè, esclar, aleshores, No. Quan això... Aleshores ja s'ho poden pintar avui, no? Quan tu te'n vas a la federació dirà no, és que la normativa t'ho prohibeix. Després et pots enrabiar més o pots enrabiar menys, però tu t'has d'enrabiar o t'has de defensar quan tens arguments que et puguin donar la raó. Jo crec que en aquest moment, tal com que és el mateix que li havia passat amb el Lleida, doncs a dir, escolti, d'un dia per l'altre o perquè vostès els hi van bé, doncs no. Només fa falta que l'equip... I a més contra les Palmes que van grocs. Amb la diferència que potser amb el Lleida s'hi veuen més en cor, amb tots els respectes, i que si es troben doncs el president del Barça dient no, volem jugar amb aquesta samarreta, doncs ja ho veurem, no? Però vaja, però sí, és veritat, les coses s'han de fer bé perquè si no... Un apunt per acabar.